Creieu que la gent gran és igual? Si mirem el nostre entorn, veiem que hi ha els nostres avis, les nostres àvies, els pares, els coneguts, els veïns. Això ja ens dona certa imatge de diversitat. Si ampliem la mirada i veiem el conjunt de la població catalana, segons les dades d'IDESCAT, un 20% d'aquesta població formaria part d'aquest grup de persones de més de 65 anys. Això representa 1,5 milió de persones, aproximadament. Difícilment podem pensar amb homogeneïtat amb un col·lectiu tan gran. Però per què existeix aquesta tendència a homogeneïtzar les persones grans? Quan pensem en una persona gran, pensem en una persona que té els cabells blancs, que va encorbat, que porta bastó. Si a més li afegim els tòpics, veiem que pensem en persones que tenen un discurs que sembla antiquat, les veiem com a vulnerables, que necessiten ajut, que tenen una suma de malalties. Tot això es deu a que existeixen una sèrie d'imatges culturals que anem construint en el decurs de la vida i que es sustenten amb els mitjans de comunicació, la cultura popular, l'entorn més proper i més llunyant. Aquestes imatges culturals poden ser negatives o positives. En el cas de la gent gran, pesen més les negatives. Si anem al refranyer popular, tenim diferents exemples. El vell, foc amb ell. Al vell no li preguntis què tal, pregunta-li què li fa mal. I un tercer refrany, del vell enllà no es passa. Recuperem aquest darrer refrany per introduir un tema, que és el ritual de pas, que està sustentat amb una teoria que van elaborar dos autors, Arnold Benjamin i Victor Turner. Són una sèrie de característiques associades a un col·lectiu de població quan fa el trànsit d'una part del cicle vital en una altra. El ritual de pas té tres fases. Una primera fase, que és la de la separació. Una segona fase, que és la liminal, la de transició. I una tercera fase, que és la d'incorporació. Amb un exemple ho veurem molt més clar. Fixem-nos en el matrimoni, que tradicionalment ha marcat el pas a l'edat adulta. La fase de separació, deixes de ser solter, entres en una fase liminal, que no ets ni solter ni casat, per entrar a la fase d'incorporació mitjançant el matrimoni. Anem al nostre col·lectiu, al col·lectiu de la gent gran, que és el que ens ocupa, i veiem com s'extrapola aquest ritual de pas en la gent gran. El primer pas, el de la separació, en la nostra societat, a la societat occidental, és el moment de la jubilació. A partir d'aquí, la gent ja s'ha començat a considerar vella, però és que no hi ha una tercera fase d'incorporació. De manera que es queden instal·lats amb aquesta fase intermitja que hem definit que tenia unes característiques d'homogeneïtat i ambigüitat. Per què no hi ha etapa d'incorporació? Perquè se'ns acaba el cicle vital. Després de la vellesa ve un espai de no vida i a més és un espai molt pròxim a la mort. De manera que és molt fàcil pensar que aquestes imatges negatives que hem estat construint s'instal·lin en aquest grup d'edat. Malgrat tot això, la gent gran no és homogènia. Cada persona, cada individu, té unes característiques determinades, viscudes o formades a través de la seva trajectòria vital, que la fan única. És a través d'aquesta mirada positiva i de personalització del col·lectiu de la gent gran que tant els ciutadans com els professionals de l'acció social els hem de treballar amb ells i hem de conviure amb ells. M'agradaria acabar amb una frase que recull aquesta mirada positiva que hem de tenir tots sobre la gent gran. És d'Ingmar Bergman i diu: "Envellir és com pujar una muntanya. Mentre puges, les forces van defallint, però la mirada és més àmplia
i la vista més lliure i serena.